Bona vesprada, benvingudes a Sueca Televisió. Avui dilluns 22 de febrer encetem aquest espai informatiu recordant-los que avui comença a Sueca la ruta dels menús per a importar. Un projecte de gastronomia que naix des de l'Ajuntament de Sueca junt al Gremi d'Hostaleria per afavorir a bars i restaurants afectats per la crisi econòmica. I els informarem també de com poden accedir per a sol·licitar les beques per a estudis universitaris del present curs acadèmic 2020-2021. Les persones interessades poden presentar les sol·licituds fins al 9 de març via telemàtica. Després els ho mostrem. I veurem també avui el document del mes de febrer, seleccionat per l'espai Joan Fuster. Ens mostra la correspondència entre la historiadora Carmelina Sánchez Cutillas i l'escriptor en l'any que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha dedicat a l'autora. I acabarem avui amb un apunt literari. Parlarem amb l'autor sueca Xavier Serra del darrer llibre que ha publicat, Espurna. Comencem. Tal com es vam anunciar divendres passat, avui s'engega a Sueca la campanya Ruta de Menús per a Importar, una iniciativa de la Regidoria de Comerç i el Gremi d'Hostaleria amb l'objectiu de contribuir a millorar la situació que està patint este sector, un dels més castigats per la crisi sanitària i econòmica, sobretot després de veure's obligat a tancar un mes a causa de les mesures restrictives decretades per la Generalitat. La campanya estarà funcionant fins al pròxim 31 de març i en ella han participat 24 bars i restaurants de Sueca, en els quals disposaran d'uns tiquets que entregaran a cada persona que encarregue menjar per a importar per valor d'un mínim d'11 euros, bé en forma de menú o de ració. Cada tiquet entregat estarà marcat amb el logotip del restaurant on es podrà canviar i suposarà un descompte de 5 euros per a utilitzar en un altre menú o menjar per a importar per valor d'11 euros. D'aquesta manera, la persona consumidora pagarà únicament 6 euros per un menú d'11, estalviant-se els 5 euros del tiquet. Es repartiran vora 3.000 tiquets entre totes aquelles persones que acudisquen als locals adherits a la campanya per encarregar menjar per emportar. I amb l'objectiu que tots els bars i restaurants participants es vegin beneficiats, els tiquets que s'obtinguen en un local hauran d'utilitzar-se en un altre diferent. D'aquesta manera es pretén fer circular l'economia local al temps que els clients poden degustar una gastronomia variada. Els representants del Gremi d'Hostaleria han preparat també un sorteig de 24 regals donats per cada bar i restaurant participant, entre els quals es troben menús, racions i fins i tot un viatge a un celler que podran guanyar entre totes les persones participants. A continuació, els informem de com es poden sol·licitar les beques per a la realització d'estudis universitaris corresponents al curs 2020-2021. Les persones interessades poden presentar les sol·licituds fins al 9 de març i hauran de fer-ho exclusivament per via telemàtica en la plataforma de tramitació de la Generalitat Valenciana, a la que es pot accedir mitjançant la pàgina web sede.gba.es. Poden accedir a aquestes ajudes els i les alumnes matriculats durant este curs en les universitats que integren el sistema universitari valencià, així com en els seus centres adscrits en ensenyaments universitaris adaptats a l'Espai Europeu d'Educació Superior, conduents a l'obtenció de títols oficials de grau i de màster universitari. No s'inclouen en aquesta convocatòria beques per a la realització d'estudis corresponents a tercer cicle o doctorat, estudis d'especialització ni estudis conduents a l'obtenció de títols propis de les universitats. Per a ser beneficiari d'aquesta beca, els i les estudiants interessats hauran de comptar amb un mínim de 60 crèdits matriculats dins del termini de presentació de sol·licituds i aquest requisit s'haurà de mantenir durant tot el curs acadèmic.
Els mostrem ara el document del mes de febrer seleccionat per l'espai Joan Fuster i que ens mostra la correspondència entre la historiadora Carmelina Sánchez Cutillas i l'escriptor sueca en l'any que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha dedicat a l'autora. Ens dona tots els detalls el tècnic del Centre de Documentació Joan Fuster, Enric Alforja. En l'any 2020, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua va triar com a escriptora de l'any a Carmelina Sánchez Cutillas. Com va passar tot lo de la pandèmia, la majoria d'actes s'hagueren d'ajornar, per tant, el 2021 continua seguint any Carmelina Sánchez Cutillas. Entre els diversos actes que hi havien programats, hi ha una exposició itinerant que aquest mes hauria d'haver aplegat a l'espai Joan Fuster. Lamentablement pensem que en les dates que estem ja i com aquesta exposició té moltíssima gent en cua, en llista d'espera, no sabrem si finalment podrem inaugurar-la o no. El que sí que hem fet ha sigut dedicar el document del mes a la correspondència entre aquesta autora, Carmelina Sánchez Cutillas, i Joan Fuster. Vos comento que entre ells només n'hi ha en la correspondència set cartes. És normal entre corresponsals que vivien relativament prop. Per exemple, entre Fuster i Vicent Andrés Estelles n'hi ha que són 15 cartes i entre Fuster i Maria Benito 18, mentre que en corresponsals, per exemple, de Barcelona n'hi ha centenars. Com a exemple de correspondència entre Carmelina i Fuster hem triat aquesta carta que és del 3 de març de 1970, en la qual Carmelina li escriu a Fuster i li dona les gràcies per haver-li deixat l'exemplar que Fuster tenia en la seva biblioteca del Cançoner Satíric Valencià, perquè ella recorda que en la biblioteca del seu avi n'hi havia un exemplar, però després de la mort d'aquest la biblioteca es va disgregar. L'avi de Carmelina va ser Francisco Martínez y Martínez, que va ser un folclorista i historiador que Carmelina sempre ha considerat cabdal en la seva educació i en la seva trajectòria, i de fet la pròpia Carmelina li va escriure aquesta biografia titulada Francisco Martínez y Martínez, un humanista alteano, 1866-1946. Aquest és l'exemplar de la Biblioteca de Fuster que està dedicat per Carmelina a l'escriptor. Com veureu en la dedicatòria, per a Joan Fuster, mestre d'escriptors, amb la sincera amistat de Carmelina Sánchez Cutillas, gener 1975. La relació entre els dos era molt, molt cordial. De fet, en aquesta carta que vos comentem com a document del mes, la comença com a benvolgut amic i té un paràgraf que diu: «No trobo les paraules per expressar-te el meu agraïment. Jo sempre procuro ser amiga dels amics, però a vegades em fallen. Per això, quan em trobo amb un amic de debò, no sé què dir-li ni com el podria correspondre. I no cal que afitja que tota la meva biblioteca està a la teua disposició». Com veureu, unes relacions molt cordials entre els dos escriptors. Per acabar, ja volíem comentar-vos que pel que respecta a la correspondència, Fuster la va llegar en el seu testament a la Biblioteca Nacional de Catalunya. Les 21.000 cartes que conformen la correspondència es varen digitalitzar i mitjançant un acord entre l'Ajuntament de Sueca i la Biblioteca Nacional de Catalunya, així a l'espai Fuster conservem les còpies en paper. I n'hi ha una còpia digitalitzada tant així com en la Biblioteca de Catalunya. Per tant, quan un investigador vol consultar alguna de les cartes, pot fer-ho així o a Barcelona, però sempre demanant permís primer de la Biblioteca de Catalunya, que és la institució legatària i propietària d'aquesta sèrie. Tant en la nostra pàgina web, en la de l'Espai Joan Fuster, com en la pàgina web de la Biblioteca Nacional de Catalunya, podeu trobar un PDF de més de 2.000 pàgines amb un inventari que va elaborar la Biblioteca de Catalunya del contingut d'aquestes cartes. Està per alfabètic d'autor i n'hi ha un breu resum del tema tractat en cadascuna. Parlem ara de l'oratge. La pluja ha sigut la protagonista de l'oratge de les últimes hores i també ho serà de les pròximes a la meitat nord del territori, on plourà durant bona part de la jornada. La cota de neu podrà baixar fins als 1.200 metres. Al centre i al sud podrà ploure dèbilment, però en bufar el vent de ponent i mestral només cal esperar ruixats esporàdics. Demà dimarts el vent es consolidarà de llevant i encara que tindrem el cel prou ennuvolat a la costa, només podrà ploure dèbilment i sense continuïtat. De matí es veuran ullades de sol al centre i per l'interior. Les clarianes seran més generals de vesprada.
al centre de la setmana tampoc podrem veure molt el sol. Es mantindrà el llevant, que al sud donarà ratxes moderades i deixarà la mar més alterada. No s'espera que plogui, però tampoc podem descartar algun plugim dèbil a la costa. L'escriptor sueca Xavier Serra publica el seu darrer treball, Espurna, una narració de les aventures d'un grup de joves implicats en la lluita clandestina contra la dictadura del general Franco. La novel·la conta els fets reals resseguint les peripècies vitals d'uns personatges que van anar més enllà de repartir pamflets i d'organitzar grups de discussió d'ideologia marxista. Fins ara, Xavier Serra havia centrat les seues publicacions en biografies d'una sèrie de personatges significatius en la història del País Valencià en les darreres dècades, amb els quatre volums de biografies parcials. Ara continua indagant en les vides de les persones, en aquest cas dels protagonistes, que s'aferraren a la idea que la revolució era imminent i miraren d'aprofitar totes les escletxes dels darrers anys del franquisme en una època on la policia i els tribunals del règim encara eren extremadament perillosos. Espurna és el meu darrer llibre. Per primera vegada és una narració, és una novel·la, que està ambientada entre els darrers anys de dictadura i l'inici de la transició. Alguns dels tots els personatges són personatges reals, és una novel·la, però no és de ficció, i narra la història d'uns joves que es van comprometre fins al fons, no?, per enderrocar la dictadura i per a fer possible el canvi. Uns joves que creien en la revolució, i això els porta a una sèrie de fets i d'accions molt valentes en el seu moment. Alguns d'aquests testimonis en què m'he basat per a fer la novel·la són suecans, són de Sueca, altres són de Corbera. De Sueca està, per exemple, Manolo Lledó, o Manuel Linares, o Víctor Labrado, o Toni Lloret. De Corbera, per exemple, el pintor Enric Banyuls, o Ramon Marrades. I tota aquesta gent funciona en una sèrie de cèl·lules clandestines per a fer política i per a repartir pamflets, i fins i tot per a posar-se en risc. I sí que podem avançar, que és una novel·la politico-policial. En aquesta novel·la, Serra trenca la classificació de la literatura per gèneres, posant al límit els mecanismes de la narrativa, però també els de l'assaig. Així, fidel a la realitat, però sense deixar de banda els artefactes novel·lístics, l'obra ens explica la història d'una revolta que mai no ha arribat a encendre's. Nosaltres acabem així, tornem demà dimarts amb més informació local, recordem, a partir de les 2:30. Que estiguem bé. Adéu.